Bona tarda a tots i totes, gràcies per venir. Mireu, avui us volem presentar aquesta història que hem preparat a la classe de segon, que explica coses de la nostra escola. Com va sorgir això? Això va sorgir perquè vam decidir el projecte que estem fent de Lleida i del barri d'estudiar una mica la nostra escola. Els nens i les nenes van plantejar preguntes que li van fer a la directora de l'escola, la Maite Torrelles, i amb les preguntes i les respostes que ens va donar hem elaborat una història que després ells i elles ho explicaran. Mireu, ara us ho obro perquè veieu que a dins hi ha les preguntes que ells van fer, que ho van preparar, i també una mica l'organigrama que van fer dels edificis que tenim a la nostra escola. I ara ja comencen a explicar-vos la història. Història de la nostra escola Torre Queralt. La nostra escola està situada en un edifici que es va construir l'any 1987 per posar-hi l'Escola Terres de Ponent. Les obres de l'escola es van pagar amb els diners que van invertir la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Lleida. L'escola Terres de Ponent era molt bonica quan es va construir, però al poc temps va arribar uns persones del barri del Secà de Sant Pere i van llançar coses al pati i no respectaven l'escola. L'embrutaven i així va trencar i embrutar. L'any 2006 la Maite va començar a ser la directora de l'escola Terres de Ponent i encara que ho sigui que fa 15 anys que és la directora de l'escola. Uns anys després es va construir l'escola Ginesta al barri del Secà perquè va venir molta gent dels altres ciutats i països i feia falta una altra escola perquè hi poguessin anar tots els nens i nenes del barri. Durant alguns anys al barri hi va haver dues escoles, de primària fins a l'any 2016. La Generalitat va decidir ajuntar les dues escoles en una per la fusió. La nova escola és de primària fins a l'ESO. La nova escola tenia que tenir un nom i tots la comunitat i de preguntar de tota la comunitat va posar nom per posar-li. Les famílies i els mestres de les dues escoles van proposar noms fins que un dia la Maite va arribar, quan iba a l'escola va veure la Torre Queralt i va pensar que seria un nom perfecte per la nostra escola. I així va ser. La Torre Queralt, un edifici modernista construït l'any 1910 per Queralt Rauret, quan el turó de Secà de Sant Pere era una terra de camps de cultiu i al barri vivia poquetes persones. Aquest edifici tan bonic que tenim a Lleida és una de les 54 cases singulars que tenim a Lleida. El dia 1 de setembre de 2017 va ser el primer dia de l'Institut Escola Torre Queralt. Com que l'escola ja tenia nom, calia decidir on anava cada cicle. El primer curs a l'edifici Ginesta es va posar educació infantil i cicle inicial. A l'edifici Terres anava cicle mitjà i cicle superior. A l'edifici, el segon any va començar l'ESO. A l'edifici Ginesta. A l'edifici Terres primària.
siguin els alumnes de sisè perquè amb el Covid hem de guardar la distància i estem repartits en més escals. La nostra escola necessita molts materials per poder ser una escola, com taules, cadires, pissarres, pissarres de guix, visitants, ordenadors, prestatgeries, i llibres, joguines, llapis, colors, gomes i moltes coses més. Totes aquestes coses valen molts diners i per això és superimportant que totes les famílies paguen una miqueta de diners per poder aconseguir l'objectiu que tots els nens i les nenes tinguin material suficient per poder aprendre jugant. Els materials més grans com taules, cadires, pissarres, prestatgeries els paga la Generalitat de Catalunya i ajuda l'Ajuntament de Lleida a arreglar les coses que s'esfallen. I la resta de material, la comunitat educativa que són els nens i nenes, els pares i mares, els mestres i els professors. I aquí acaba la història de la nostra escola. Història contada, història acabada.